¿Alguien más? ¿No? No, jo simplement dir això, que no sols el 25 de novembre pensem que ha de ser el dia de la violència de gènere, vist des del punt de vista de la societat que vivim low cost, en el qual hem de dedicar-li un dia a cada cosa i sembla que sols aquests dies els dediquem i ens conscienciem sobre temes per a mi lacres socials en les quals s'estan invadint aquesta societat, pensem que és un problema conjuntural, estructural i transversal, però sobretot educacional. Hem de basar les nostres ensenyances dintre d'un nou paradigma d'eliminar el sistema patriarcal en el que vivim i d'erradicar les actituds masclistes des de ben xicotets, així com donar exemple des de l'administració pública. Exemple, el punt violeta que ficarem en festes, però per a millorar també, intentar evitar la cosificació de les dones en les nostres festes, i dic en actuacions que vaig poder veure, m'entens? En actuacions, per exemple, l'actuació que va haver a la plaça dels Xiquets el dia que acabarem el plenari, pues, bueno, n'hi havia no sé si era un cabaret, això per a xiquets, en els quals pues, les dones que eixien en aquest moment, per a mi, estaven exercint un paper que estaven cosificades, és a dir, estaven desenvolupades com un simple objecte, m'entenem? Vull dir-te, són apreciacions que fem i jo penso que al final hem de sumar entre tots i totes, val? Vull dir-te, hem d'intentar fixar-nos i a l'hora d'expressar i a l'hora de fer activitats i que partisquen des de l'Ajuntament, tenir-ho en compte a partir d'ara, sobretot, val? Ja està.